Jo em dic Júlia Bas, soc dissenyadora de moda i estic de voluntària al Departament de Comunicació de Moda Sostenible a Barcelona. Y yo soy Amaranta Albornoz, soy diseñadora de vestuario también y estoy de voluntaria en el Departamento de Comunicación. Vale, gràcies. Quin problema suposa la indústria de la moda actual? La indústria de la moda sempre es diu el mateix dato, però jo crec que és bastant important dir-ho. És la segona empresa, la segona indústria més contaminant del món. Hi ha coses problemàtiques dins del procés de producció de totes les peces, tant a nivell mediambiental com a nivell ètic-social. Des de productes tòxics a l'hora de cultivar les matèries primes fins als primers residus que generen a l'hora de produir-se, fins a l'emissió de CO2 a l'hora de transportar tots aquests materials a nivell ambiental i a nivell social, sobretot, els baixos sous que hi ha a l'hora de producció, explotació infantil, vull dir, hi ha molta problemàtica que s'hauria de treballar. Vale. Llavors és un problema tant a nivell ecològic com a nivell social, no? Té les dues vessants. Sí. Vale. I pot canviar, això? Creieu 100% pot canviar, sobretot conscienciant el consumidor de quin tipus de producte o de quin tipus de producció hi ha darrere el seu producte, qui l'ha produït, de quina manera s'ha produït i quins són els materials. I llavors també pot canviar insistint a les empreses que fabriquin d'una manera més responsable. Vale, i això s'està fent ara? S'està fent, sí. Sí, hay varios planes también ya a niveles políticos de responsabilizar a las empresas por sus actos y por sus residuos. Vale, o sea, no solo al consumidor, sino también a las empresas. Sí. Vale. A nivell legal, per exemple, a Espanya hi ha la llei del residu que a partir d'aquest any l'empresa ha de fer càrrec dels residus o de les restes d'estoc que no es venguin i a partir de l'any que ve hi ha la llei que haurà de gestionar també els residus postconsum. O sigui, tot el tema de packaging i més el derivat, diguem, del consum dels productes. Vale, perquè actualment qui se'n fa càrrec d'això? Això jo crec que és un problema més social. Sí. Vale. Sí, las empresas lo han dejado para que el consumidor luego sea quien recicle. Vale. Per tant, és un problema més social que a nivell econòmic per l'empresa. I per tant s'està legalitzant, s'està gestionant a nivell legal cap a la responsabilitat de les empreses, perquè suposo que és un pica més. I per tant, és des d'on es pot inserir més. I això té a veure amb la slow fashion? Sí, parafrasejant el nostre diccionari sostenible, que podeu trobar al nostre Instagram, la slow fashion és aquell procés de producció d'un producte que té en compte i és responsable a nivell sostenible i això té a veure amb el treball artesanal i acurat. I això, la slow fashion, es pot dir que és el contrari al fast fashion, que motiva les tendències aquestes socials frenètiques de canvi constant i d'anar produint i sobreproduint només per al propi consum. Vale. ¿Existeix l'obsolescència programada en moda? Sí, no en la parte práctica del producto, o sea, no del funcionamiento práctico, que digamos que la vida de este producto se termine, sino de que está más relacionado al problema social del que hablábamos antes, de las tendencias efímeras de moda, que tenemos esta necesidad de cambiar cada 3 meses nuestro armario cuando la ropa sigue en buen estado y se puede seguir usando esta ropa. Vale. Así definimos la obsolescencia programada en términos de moda, no es que se destroce la ropa. Vale. ¿Y qué podemos hacer como consumidores para frenarlo esto? Bueno, lo primero y lo más importante como consumidores es educarnos sobre lo que consumimos para poder tener un consumo responsable y exigir a las marcas. O sea, una vez que nosotros estemos informados de que las marcas nos presenten sus procesos, que sean más transparentes, que nos hablen más en vez de que nos vendan más cosas. De fet, hi ha moviments que el que fan és fomentar aquesta interacció, diguem, del consumidor amb les marques. Hi ha un moviment que es diu Who Made My Clothes, que el que intenta fer és que el consumidor pregunti qui ha fet el producte que acaba de comprar a la marca. Per llavors fer replantejar la marca o ser conscient de que el que està fent no està fet de manera ètica o que poder aquella resposta que vol dir no és la que el públic vol sentir. Per tant, hi ha coses que es poden fer. Vale. Llavors, per què sí que aquestes coses es poden fer? Per què encara no ha canviat tot el model de la moda? S'està canviant.
O sigui, des de Moda Sostenible veiem que cada dia pugem de seguidors a Instagram, per exemple, hi ha més gent implicada en ser part del canvi, que hi ha molta feina a fer, evidentment, però el tema és, jo crec que, educar la gent i donar més alternatives a l'hora de consumir. Sobretot el tema de donar facilitats per trobar alternatives a aquest fast fashion. I existeix legislació, llavors, al voltant d'aquest canvi cap a la moda sostenible? Sí. Además, internacionalmente, desde las Naciones Unidas hay el Plan de Acción hasta el 2030, que intenta en varios ámbitos promocionar y ayudar a empresas a que se responsabilicen de toda la cadena de producción y el ciclo de vida del producto. Vale, o sea que van a obligar, ¿no?, a lo que explicabais antes, de que sean las empresas las que se responsabilicen y las que tomen... Sí, por decirlo así, también es una obligación a este cambio de negocio, al cambio de modelo de negocio. Vale, claro, no es solo obligar al consumidor, ¿no?, sino también a las empresas, que al final son quien... Vale, súper. Vale, y vosotras, bueno, ¿de dónde venís? ¿Qué es Moda Sostenible Barcelona? Moda Sostenible Barcelona és una associació de dissenyadors de moda, des de proveïdors de matèries primes, tallers de confecció, distribuïdors, botigues, comerciants, periodistes i ciutadans en general que estan segurs de que es pot generar un canvi i que no necessàriament hi ha un llaç establert entre la moda i el malbaratament del producte, o sigui, amb el tema de sostenibilitat i ètic creuen que hi pot haver un canvi positiu. I des de 2013, que es va fundar aquesta associació, el que s'intenta és això, sobretot promoure i donar visibilitat a les marques que estan fent les coses ben fetes i alternatives que es poden fer per millorar tot el tema industrial. Vale, i jo si volgués col·laborar, què podria fer per col·laborar amb vosaltres? Bueno, primero seguirnos en nuestras redes para poder estar al día de todas las noticias y toda la información, ya que colgamos información académica, por así decirlo, pero también real, de que como consumidor sepas a dónde ir y estés informado y ayudarte a tener este consumo responsable. También si tienes una marca o si tienes algo relacionado con la moda, puedes ser socia de la asociación, así nosotros también entras dentro de nuestra red y podremos ayudarte a que crezca tu negocio también, o como voluntario, como nosotras en el equipo de comunicación, en administración, cuando hacemos eventos, hay feina para ser voluntario. Y toda esta información se puede encontrar en modasostenible.org. Doncs des de Moda Sostenible no només volem donar veu i visibilitat a les marques que fan les coses ben fetes, sinó conscienciar el consumidor de que es poden fer les coses d'una altra manera, que poden comprar segona mà, que poden fer intercanvis de roba, que poder no cal comprar tanta roba. Per tant, hi ha hàbits de consum que s'hauria de fer. Realment, per fer el canvi de la indústria de la moda no és comprar roba ben feta, sinó plantejar-nos a l'hora de comprar.